Hola, molt bona vesprada. Un dia més amb tots vostès. Ara va tancar la setmana des d'aquestes meravelloses instal·lacions de la platja de Gandia, com són les de l'hotel Bairén, que ens obre les portes cada dia per a acostar-nos a les seues cases amb el test de magazín a Telesafor. Anem a parlar, clar, estem a les portes del mes d'agost, estem a altes temperatures, estem a la platja de Gandia. Però anem a parlar de Setmana Santa. Vostès diran, de Setmana Santa a aquestes altures de l'any? Pues sí, perquè encara que no serà fins a abril del 2019 quan se celebre aquesta festa, com és la Setmana Santa de Gandia, ja els mitjans de comunicació es comencem a parlar d'ella. Per què? Perquè s'ha donat a conèixer el nom de la madrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat de l'any 2019, Paula Beltrán. Ella és la protagonista, però ha vingut acompanyada. I, sin de dubtes, en uns moments. Ja estem preparats per a parlar de la Setmana Santa de Gandia, la Setmana Santa del 2019. Deia el nom i el cognom. Paula Beltrán és la madrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat de Gandia de l'any 2019. I, per tant, està amb nosaltres per a contar-nos el que serà la seva experiència a partir d'ara. Paula, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, què tal? I Paula ha vingut, com deia, ben acompanyada, que és la màxima responsable per a bé i per a mal de la Setmana Santa de Gandia, perquè ella és la presidenta de la Junta Major de Germantats de la Setmana Santa de Gandia, Maria José Martí. Maria José, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, et deia, responsable per a bé o per a mal, això ja ho tens més, sí, més que assumir, no? Ho tinc molt assumit, moltíssim. Després ja de tants anys, que recordarem un poc, perquè ja són 6 anys el que estàs com a presidenta, veritat? Sí, ja vaig fer la primera legislatura, que eren 4 anys, vaig tornar a repetir i ja porto 2 anys. El 19 ja serà el tercer any. En parlarem un poc per fer un poc el balanç i què resta per fer en estos 2 anys. Però clar, en permís de Maria José, la protagonista a la qual hem buscat durant estos últims dies tots els mitjans de comunicació és Paula Beltrán. Paula, pot semblar una frase feta, però es podria dir també que és un somni fer realitat? Sí, bueno, un somni i una sorpresa, perquè jo no m'ho esperava, però clar, la meva família tota la vida ha sigut de la Germandat de la Santíssima Creu, mon pare, ma mare, els meus fills, i clar, és una emoció. I he dit que no t'ho esperaves? No m'ho esperava. Com li fan a una madrina de la Setmana Santa sense esperar-se? Jo crec que per la trajectòria que tens en ta vida i clar, pues mira, ha sigut sorpresa i emoció i moltes gràcies perquè vaig a fer un any, suposo que... Inoblidable i lo que puga ser. Queden moltes experiències per viure, això estàs ja preparada. Suposo que sí. Perquè, i clar, com va ser si es pot contar, el moment... A lo mejor tú dices, no, que es massa personal. El moment que se te comunica, que si vol ser, no sé si te sé tu directament, escolta, que tens que ser-ho. No, tens que ser-ho. Paula, ser, voldria ser. Com va ser? Eres l'adequada, les paraules continues seren, eres l'adequada, mira la teua família, que content estaria ton pare. Clar, com tens que dir que no? I avant. I això se t'hi diu des de la família? No, això se m'hi diu des de la Junta Major, perquè clar, no ho podia dir al principi, després ja, pues una vegada que ja es fa públic, pues sí, però pues certes persones van confiar en mi i van dir, pues anem a veure si diu que sí, i així estic. Perquè clar, Maria José, ho deia, té que haver, suposa que n'hi ha moltes persones que compleixen el perfil perfecte per a representar ser madrina de la Setmana Santa, però, clar, ahir ja es fixeu i es veu ja clar qui respon a totes les condicions per a ser madrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat? Normalment sempre busquem persones que han tingut una trajectòria important dins de la Setmana Santa i també pues, busquem un poc que siga alternatiu en les diferents 18 germandats que n'hi ha, que siga de cada vegada pues, d'una germanda diferent. Entonces, busquem a la persona, anem, parlem amb ella, com ve a dir Paula, intentem convèncer-la perquè s'assusten moltíssim, sí, li diguem, no te preocupes que no té que ser res difícil. Tu en la trajectòria que tens no tens cap problema per a poder ser madrina de Setmana Santa. I ella va acceptar i li vam dir, discreció hasta que es faci públic. S'assusten perquè, clar, és estar en primera fila. Clar. És perdre un poc, és perdre totalmente l'anonimat. I no totes les persones
estan disposades a... Jo penso que des de la Setmana Santa les persones volen ser sempre un poc més bé anònimes, sí, que no estar en primera línia, com bé has dit tu. Entonces, sempre això els assusta un poc, però anem a veure, no és, és un protagonisme, però és un acompanyament que, tu, que ella tindrà durant tot l'any en totes les germandats. Paula, tu ja has comentat que tu pertanys, eres membre de la germandat de la Santíssima, Santíssima Creu, i clar, tu eres el clar exemple de que a tu el ve de família, això, sí, de la Setmana Santa. Sí. Sí. Comenta des de, perquè... des de antes de nacer, ma mare ja va eixir en estado de mi de cambrera. Jo estava ja en el seno seu, ja vaig eixir de cambrera. Ja vaig estar tu un poc. I mira, ja vaig estar, i mira que tacones más monos lleva, chica. I nada, i des de pequeñita sempre he salido, acompanyant a mis padres, ara salen mis hijos conmigo. I després, després parlaré també dels teus fills, perquè hem de dir, clar, quan se'ns passa a la premsa un poc la teua trajectòria, i n'hi ha un dato important, que és el teu iaio, Juan Beltrán Baidal, sí, va ser un dels de responsables, dels promotors de la refundació de la Germandat allà per l'any 1940. Sí, és que la creu és molt antiga, i m'abuelo, pues, va entre, bueno, entre altres, entre, sí, ex estudiants de les escoles Pies, ja universitaris, van refundar i tornar a eixir en la creu. I tu has comentat ara que els teus fills també, perquè segons tinc entès, ells també, sí, han començat prompte a desfilar no en la Setmana Santa. Bueno, no podia ser, en mesos. En més 8 mesos tenia la meva filla quan va eixir en el diumenge de Rams, perquè després en carret en el divendres no pot eixir, però en el diumenge de Rams ja van eixir els dos el primer any de nàixer. Clar, veure un poc aquesta implicació, Maria José, implicació, com en el cas d'ella, de Paula, de les generacions en tota una família, que clar, això és habitual en la Setmana Santa, afortunadament, però no sé, és una satisfacció, no? Veure, sí, jo, aquesta tradició. Jo penso que sí que és una satisfacció molt gran el veure que en una família que has començat en la Setmana Santa continuen, que siguis aquesta trajectòria, la veritat és que és molt important i molt bonic. Bueno, comentàvem, ara s'ha donat a conèixer, però després, bueno, ara deixareu, suposo, que passi el mes d'agost per allò de disfrutar, no, perdre un poc el susto per part de Paula, sí, anar preparant-se, però parlem un poc del calendari que ve ara. Pues no, nosaltres normalment en el mes de setembre farem la seva demanda oficial, anirem a sa casa, li demanarem si vol ser la cambrera, la madrina de la Setmana Santa, cambrera del Crist Ressuscitat, i posteriorment, en el mes d'octubre, farem la seva presentació a l'Assemblea i a partir d'aquest moment ja acudirà ella a tots els actes de Setmana Santa. Claro, nosaltres tot el calendari d'activitats comencen en el mes d'octubre, en el dia del cofrade, i a partir d'ahir ja, hasta fins la Setmana ja Santa, no parem. Tots els caps de setmana n'hi ha coses i entre setmana també. Comentàvem, abans preguntava, abans de començar l'entrevista, jo preguntava l'any que ve, comentava que tot cau, tota la Setmana Santa cau, perquè abans barrejava un poc entre els dos mesos, tot en el mes d'abril? Sí, el 2019 és a meitat del mes d'abril la Setmana Santa, que la veritat que és estupendo perquè n'hi ha una diferència entre falles i Setmana Santa, sí, i això la veritat que a nosaltres ens ve molt bé perquè també n'hi ha molt més turisme en Gandia, perquè ja són les temperatures més bones, el dia ja allarga una miqueta, sí, i clar, això és molt important, i la gent ja té ganes a altra volta d'eixir al carrer. Clar, ja té la mateixa identitat pròpia que té la Setmana Santa i en ese escenari. Sí, a més les temperatures normalment en abril sempre són molt millor que en el mes de març. Però bueno, també és la primavera, sinó que també no se sap, la primavera no sabem, mai se sap, però... Mai se sap, però no, de ben segur, suposo que Paula farà força per a, per a que el temps s'acompanyi respecte a la cerimoniositat que suposa la Setmana Santa. Perquè Paula, tu ja, no és per posar-te nerviosa ni res, però tu ja el veus, ja el visualitzes en aquestes diverses i moltes activitats de la Setmana Santa? Sí, em visualitze i m'ajudaran a fer-ho entre tots, entre la Junta, la presidenta i tots m'ajudaran a anar caminant. Sí, i no? De tot en tot el calendari,
ja no només es di esforç, sinó de tota la resta de, del calendari que arriba, comença en setembre-octubre, com acaba de dir Maria José. No sé, n'hi ha alguns moments de tota la Setmana Santa que té especial atractiu per un motiu o per altre, per a tu? Bueno, el Divendres Sant és molt bonic, és el més preciós de tota la Setmana Santa per a mi, però tots els actes pense jo que no podem excluir ningú i crec que són molt importants, cada un en el seu paper. I anirem a tots els que tinguem que anar. A tots. Si no solapen, perquè clar, a vegades se solapen i és una pena, però clar, no pots fer una altra cosa. De vegades... Sí, clar, no podem... Anem a veure, els actes que organitza Junta Major no, però després estan claro. Que les germandats organitzen, entonces, clar, moltes vegades no n'hi ha molts més dies, entonces... Claro, perquè quantes germandats són? Que no 18 germandats, n'hi ha 18 germandats, entonces, claro, quan comencem el Divendres de Dolor, pues durant aquesta setmana, fins al Divendres Sant, en aquest dia es concentren tot i n'hi ha germandats que ixen el mateix dia una i l'altra, entonces nosaltres podrem anar a una, visitarem a l'altra, és a dir, mos ho compaginem per a poder estar en tots els llocs, per almenys un ratet per a que mos vegui. Clar, estem parlant de la Setmana Santa, una festa, una celebració declarada d'interès turístic, va ser, ho comentàvem abans, ho recordàvem, en 1983, quan encara no s'especificava en quant a àmbit territorial, no? Ni res, exactament. I ara està lluitant-se, comenta'ns, per a ser... Sí, ara està, per part de l'Ajuntament, el concejal delegat en la Setmana Santa, Ciro, estan fent un esforç gran per a declarar-la d'interès turístic nacional. Ja pràcticament crec que l'expedient ja el tenim quasi acabat. Sí, es compleixen totes les condicions i més. Es compleixen, però, claro, costa una miqueta perquè sempre n'hi ha que buscar coses concretes per a poder-li donar l'expedient. Clar, perquè la Setmana Santa, sempre ho comentem, Maria José, és una celebració que té el seu caràcter religiós, sí. Però també té altres atractius que fan que siga i permeteu-me un poc, entre cometes, aquest producte turístic que té en compte altres històries, perquè fins i tot la qüestió del patrimoni que comporta les diferents Andes de cadascuna. És a dir, que té, són molts els elements que atrau a diferents sectors de la població. La veritat és que sí, i a banda d'això, pues, en Gandia contem en que com tenim una platja, pues, n'hi ha molta gent que ve de turisme simplement a la platja, però estàs oferint-los el veure unes coses que en altres poblacions a lo millor no podríem veure. Entonces, pues, això també és un factor molt important. Sí. I turisme de que ve a veure la nostra imatgineria, n'hi ha moltíssim, encara que es penseu que no, però sí que n'hi ha molta gent, perquè després nosaltres sentim els comentaris de la gent i normalment ve molta gent per a veure-ho. Jo, clar, en aquest cas, el tema de l'imatgineria vas poder comprovar-ho personalment en la darrera Setmana Santa, en el directe que vam fer, sobretot en la solemne processó del Divendres Sant, clar, gràcies als col·laboradors que tenia, que són experts de la Setmana Santa, que fan obrir-te els ulls i dius, ostres, així hi ha molta... Sí, n'hi ha molts detalls que normalment al millor no s'apressen i quan algú li ho expliquen, veus aquests detalls i la veritat és que tenim una imatgineria molt bonica, perquè nosaltres que anem als encontres nacionals, en alguns llocs pues, n'hi ha d'autors consagrats, però n'hi ha altres que la veritat deixen molt que desitjar, és molt diferent. Així tenim una imatgineria i també pues, lo que són les Andes, la veritat que són una preciositat, i molt boniques i molt ben treballades. Sí, la veritat és que sí, aquesta imatgineria és tot un patrimoni d'art ben important el que acompanya la Setmana Santa de Gandia. Paula, la família, què tal? La família, dir, però Paula, estàs boja o...? No, no, al revés. jo diria, què digo? Ei, pues... com tens que dir que no? Pues clar, tots apoyarem ahí i tal. Pues bueno, pues así estic. Per el que faci falta. Una activitat intensa. Intensa, veurem. Bueno, ja, i tu ja eres conscient que ara ja formes part de la història de la Setmana Santa de Gandia. Sí. Orgullo. Espere que per a bé. Sí, de ben segur que sí, perquè la Junta Major s'encarrega d'això, és a dir, no el deixen a soles, i això Maria José que ens ho confirme, sí. No es deixa mai a soles, no, sempre està ben arropada. Sempre està ben arropada per tots, per tota la Junta Directiva, està sempre arropada per la Junta Directiva, i és més, ella ara comprovarà cada vegada que anem a una germandat, quan l'acullen, la veritat és que és impressionant i quedarà molt contenta per la gran quantitat d'amistats que farà. Perfecte, molt bé.
Paula Beltrán, moltes gràcies. Gràcies. Tenim ganes de conèixer-te un poc més, que la gent sàpiga més de tu, i que, perquè després ja el veuran bona cosa per els mitjans de comunicació, escoltaran parlar de tu i tot per a parlar de la Setmana Santa. Maria José, un plaer, de nou. Bueno, he quedat que feia 6 anys que estàs de presidenta, te'n queden 2, és a dir, el que de la Setmana Santa, que serà madrina Paula, i una altra, el que en la Setmana Santa de 20. En el 20 hi haurà un congrés i n'hi haurà elecció d'un nou president o presidenta. Però no president o presidenta sí o sí. Sí o sí. Perquè ja són dues legislatures. Jo ja he repetit la meva legislatura i ja s'acaba i ja no es pot repetir. I no es trobarà a faltar? O també n'hi ha que... Jo pense que n'hi ha que... Arriba un moment que n'hi ha que deixar pas per a que vinguin noves generacions, noves persones amb noves idees, perquè per poc que siga sempre n'hi ha noves idees i n'hi ha que renovar-se sempre. I tot té un pas. Un arriba a un punt i diu, esta sí, he fet tot el possible per a la Setmana Santa... Sí. Ja he acabat el meu mandat, ara que continuï un altre. I el treball ben fet. Sí, sí, la veritat és que sí. Perfecte, totes les coses es fan amb molt de carinyo i molt d'amor, sí. Entonces, i només hi ha que veure el resultat. Ja està, i ahir se sap el treball que hi ha darrere. Maria José, Paula, moltes gràcies. Gràcies. Continuem parlant. Molt bé. Ja ho sabem, la Setmana Santa ja és notícia abans de l'estiu mateixa o en ple estiu, amb aquest nom que es coneix de Paula Beltrán com a madrina de la Setmana Santa i cambrera del Crist Ressuscitat de Gandia per al 2019. I res més, per la nostra part, sol recordar-los que Financiera Immobiliària està sempre al seu costat. Una immobiliària de referència en Gandia i en la resta de la comarca de la Safor. Pots veure-la en la televisió, en el mòbil, en la platja, sempre presents per a posar a la teua disposició la més ampla cartera immobiliària, perquè parlar de Financiera Immobiliària és parlar de confiança, professionalitat i proximitat. Música i punt i final, que passen molt bon cap de setmana.